Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Martorell continua amb jornades intensives i plena de propostes en el marc del Bimart i les festes del Roser, amb activitats que han combinat gastronomia, vins, cultura i música. Al racó del Bimart, a Caluller, els visitants han gaudit de l'espai bombolles i maridatges insospitats amb una degustació d'escumosos de Berta, acompanyats de platets gastronòmics del restaurant de les Vinyes, Aqua i pastisseria Artigas, tot amenitzat pel funambulisme de gata japonesa i la música de Paco Pecado. També a la Casa de la Cultura de la Vila, el divulgador Miguel Fillini ha conduït el tast Les textures del vi, una experiència sensorial que ha explorat la part tàctil i emocional dels vins del territori. L'Ajuntament ha celebrat també la 29a trobada d'entitats al Progrés, reconeixent la tasca de les associacions que fan bategar la vida social, cultural i esportiva del municipi. La nit ha continuat amb Martorell a les fosques, a la plaça de l'Església, una proposta que ha jugat amb la llum i la música per crear una atmosfera màgica. Hi han actuat el grup Coffee Time de l'Escola Municipal de Música i la cantant Raquel Lua, que ha captivat el públic amb la seva fusió de fado, flamenc i música d'autor. El ritme s'ha traslladat després al pàrquing del Vapor, on les testarudes, 9 dones que barregen ska, rocksteady i reggae, han fet vibrar el públic abans que Clàudia Cifuentes, veu dels 40 Urban, tanqués la festa amb el seu estil i energia.